La bruixa Pelatge. Hi havia una vegada una gran família que, recollint fruites al camp, es quedava les millors. La mare, arreglant una casa fresca, les va guardar, encarregant a Butxi-Sapa, el seu fill gran, que vigilés que els seus 12 germans només se les mengessin quan tocava. Un dia, desapareixent totes, el van culpar per no estar atent. Encara que van vigilar de nit, quedant-se adormits, els van tornar a robar, castigant una altra vegada a Butxi-Sapa, que va acabar cansat de recollir tants fruits. Però la nit següent, tenint set, van enviar el fill gran per recercar aigua. Al tornar, tots dormien mentre una dona calba, coberta de fulles seques, carregava totes les fruites en un carro dut per dues àguiles blaves. Com ell no va poder fer res, un altre cop el van manar a recollir més fruites. Empipat, a la tarda, anant al paradís dels savis, va trucar a la porta del vell Mahatver, que després de regalar fruites li va demanar consell. El rosegador li va fer pujar una escala, que semblava que mai s'acabava, en arribar als núvols, i després de recollir una pedra, li van seguir micos de 4 ales, que només el van deixar quan van veure el Mahat. Obrint la pedra, li va regalar un amulet, dient-li que quan estigués amb la dona sense pèls, llançant-lo a l'aire, cridés a la mare selva. Una altra vegada, fent-se de nit, la família va vigilar, menys el fill gran que va buscar aigua. Llavors, arribant l'anciana, els va dormir, però mirant un arbre es va acostar, descobrint a Butxi-Sapa amagat. Ella anava a tocar-lo amb el seu bastó. Quan el jove, llançant el talismà, va invocar la mare selva. Aleshores es va formar un núvol blanc que, portant-se a la bruixa, va tornar les àguiles amb fulls. La família es va despertar sobre gandules i entre melmelades, macedònies i sucs, un deliciós esmorzar van gaudir.